En aquesta unitat, i continuant amb el tractament de dades, aprendrem a utilitzar la llibreria cartogràfica de Snap per visualitzar dades en un mapa. En concret, programarem un visualitzador que ens permetrà navegar a través dels anys per estudiar l'evolució del consum mundial d'energia entre 1980 i 2016. Començarem important els dos conjunts de dades que necessitarem, que ja sabem que podem fer senzillament arrossegant els arxius sobre la interfície de Snap. El primer conté les dades sobre consum energètic mundial entre 1980 i 2016. Importem-lo i examinem-lo una mica. Veiem que la primera columna conté el nom del país i les subsegüents contenen el consum energètic per cada any, des de 1980 fins a 2016. Aquestes dades estan en quadrilions de BTUs. Per fer-nos una idea de la magnitud d'aquests nombres, un quadrilió de BTUs equival a l'energia generada per uns 45 milions de tones de carbó o per 170 milions de barrils de petroli. Per ara, tanquem aquesta finestra. El segon conjunt conté la geolocalització de tots els països del món. Importem-lo també i examinem-lo. Aquest conjunt de dades conté el codi de cada país, la seva latitud i longitud, i també el seu nom en anglès. Aquests noms són iguals als que tenim al primer conjunt de dades, la qual cosa és imprescindible per poder lligar-los tots dos. Tanquem també aquesta finestra i ocultem els dos monitors de variables. Ja que hi som, canviem el nom d'aquesta variable countries i li posarem països. Botó dret, canvia el nom. Països. El primer pas per visualitzar dades en un mapa és importar la llibreria cartogràfica de Snap. Això ho podem fer des del menú de projecte, llibreries, i és la que porta per nom Mapa del món. Importem-la. Els blocs, de color gris, han anat a parar al final de tot de la categoria de variables. Investiguem-los una mica. Si cliquem al primer dels blocs, Snap ens demanarà que li atorguem permís per accedir a la nostra ubicació. Fem-ho. Ara, Snap intenta aproximar la nostra ubicació actual. La precisió en què ho aconsegueixi dependrà de factors fora del nostre abast que tenen a veure amb el nostre proveïdor d'internet. En qualsevol cas, ara que tenim un mapa a l'escenari, potser teniu la temptació d'intentar arrossegar-lo i fer servir la rodeta del ratolí per acostar-vos o allunyar-vos-en. Aquí, però, això no funciona. Recordeu que estem en un entorn de programació, i per tant, totes aquestes interaccions se suposa que les hem de programar nosaltres si és que les volem tenir. Tornant al cas que ens ocupa, si volem visualitzar dades del món sencer, potser caldrà que ens enfilem una mica més cap amunt. Això ho fem utilitzant el bloc de fixa el zoom. Provem amb un 1. Sembla correcte, però com passa sovint, Nova Zelanda queda fora del mapa. Necessitaríem moure'l una mica cap a l'oest. Per fer-ho, fixarem la seva longitud i latitud utilitzant el bloc centre A. Per centrar el mapa horitzontalment, utilitzarem una latitud d'uns 40 graus. El mapa ja està bastant centrat horitzontalment, així que deixarem la latitud tal com està. Amb la longitud, però, hi haurem de jugar una mica més. Anem provant valors. 0 és gairebé sobre casa nostra. Amb 10 comencem a veure Nova Zelanda. Deixem-ho potser amb 15. 15 sembla raonable i sembla suficient perquè es vegin tots els països. Aquests dos blocs, doncs, són com començarà el nostre programa. Quan la bandera verda es premi, fixarem el zoom a 1 i centrarem a aquesta longitud i latitud. El següent que farem, com en el mòdul anterior, serà iterar per totes les files de la taula i anar creant un nou clon per cada un dels països. En aquest cas, però, voldrem que cada clon vagi a parar allà on li toca, sobre el país que representa. Anem a variables i observem la taula de països. Clic, doble clic per fixar-la a una finestra. I fixeu-vos, però, que la primera d'aquestes files conté les etiquetes de les columnes. Si volem iterar sobre tots aquests països, ens haurem d'assegurar de primer eliminar aquesta fila d'aquí. Voldríem obtenir, doncs, una llista que fos igual que aquesta, però sense el primer element. Per obtenir una llista sense el seu primer element, podem utilitzar el bloc que porta per nom, justament,
Llista sense el primer element. Així doncs, per cada element de països sense el primer element, és a dir, aquesta llista excepte aquest element d'aquí, renomenem element i li posarem país, botó dret, canvia el nom, país. Per cada país de països sense primer element, el que volem és portar l'objecte a la ubicació del país i crear-ne un clon. En altres paraules, ens cal portar l'objecte a les coordenades X i Y que corresponguin a la seva latitud i longitud. Tenim dos blocs a la llibreria cartogràfica que ens proporcionen aquesta informació. Y per a latitud i X per a longitud. Anem ara a buscar el bloc BSA de moviment i observem que a la taula de països la latitud és a la segona columna i la longitud a la tercera. Per tant, tornem a la categoria de variables, secció de llistes, BSA X, X per a longitud, element 3 de país, i per a latitud, element 2 de país. Finalment, creem un clon. Control, crea un clon de mi mateix. Ja que hi som, amagarem l'objecte original en acabat i el mostrarem abans de començar. Col·loquem això al final del nostre programa, ja podem tancar aquesta finestra i provem-ho. Bé, veiem com el mapa s'omple amb una tortuga apuntant a cada estat del món. Com ja hem fet al mòdul anterior, ens guardarem el nom de cada estat en una variable local de l'objecte i en passar el ratolí per sobre de cada clon li demanarem que mostri aquest nom amb una bufarada. Som-hi. Variables. Crea una variable, nom, només per a aquest objecte. D'acord. Assigna a nom el valor i fixem-nos que el nom el tenim a la columna 4 de països. Per tant, element 4 de país. Podem ocultar el monitor d'aquesta variable. I ara volem que en passar per sobre de cada un ens mostri aquesta variable. Per tant, control, quan el ratolí toqui aquest personatge, aparença, recordeu, ves a la capa del davant, digues, variables, nom, dupliquem, quan el ratolí surti d'aquest personatge, digues res. Provem-ho. Perfecte. Ara el que voldríem és lligar cada país amb el seu consum. Mirem la taula de països, mirem la taula de consum energètic. Bé, per cada un d'aquests països volem trobar la fila corresponent en aquesta taula. Per trobar-la, ens cal comparar el nom del país que tenim desat en aquesta variable amb la columna número 1 de la taula de consums. En Snap tenim un bloc molt útil per això. És el bloc primer element on, que en retorna, com diu el seu nom, el primer element d'una llista on s'acompleix una determinada condició. Fem una prova senzilla amb una llista de nombres. Deixeu-me tancar també aquesta taula i faré una llista amb uns quants elements que seran nombres. A l'atzar. I buscarem el primer element que sigui menor que 0. Primer element on, operadors, menor que
0 de aquesta llista de nombres. Recordeu que la ranura en blanc en Snap s'omplirà automàticament amb cada un d'aquests elements de la llista. Perfecte. Efectivament, el primer element que compleix això és menys 4. En el nostre cas, la condició és que l'element 1 de la taula sigui igual a la variable nom. Recordeu, estem parlant de la llista Consum Energètic Mundial. I en aquesta llista, l'element 1 és el que conté el nom del país, que tenim enregistrat per cada un dels clons a la seva variable nom. En aquest cas, en acabar d'iterar per tots els països, la variable nom té el valor Zimbàbue. Per tant, si executem ara mateix aquest bloc, obtindrem el consum de Zimbàbue des de 1980 fins a 2016. Aquesta llista, però, també conté un element que no ens interessa, que és el nom del país. El nom del país ja el sabem. Ens interessaria que aquesta llista només contingués els valors. Què podem fer? Això mateix, sense el primer element. I aquí la tenim, la llista de consums del país corresponent al valor actual de la variable nom. El que podem fer ara és desar-la en una variable que podem anomenar consums i que recordem que ha de ser local a l'objecte. Aquesta variable contindrà la llista de consums per cada un dels països. Crea una variable consums només per aquest objecte. D'acord? Ara, després d'haver assignat el valor a nom, assignem a consums el valor tot això d'aquí. Fixeu-vos que és molt important que fem això després d'assignar el valor a nom, perquè aquesta assignació depèn justament d'aquest valor. Primer determinem de quin país estem parlant i després busquem els seus consums. Per acabar, voldríem mostrar els consums quan passem per sobre del país, però no podem mostrar-los tots alhora. Caldrà que triem els consums d'un any en concret, de moment. Podem triar per facilitar les coses l'any 1980, que recordem que correspon al primer element de la llista consums, ja que li hem eliminat l'element que contenia el nom del país. Així doncs, tindrem el consum de 1980 a l'element 1 de consums. Podem simplement unir-lo al nom del país amb una coma o dos punts entremig. Operadors, uneix, nom del país, dos punts, afegirem un espai, afegim un element nou, variables, element 1 de consums. Provem el programa. I ja ho tenim. Costa visualitzar aquesta informació d'aquesta manera tan crua, però en el proper vídeo d'ampliació convertirem aquestes tortugues en cercles, la mida dels quals dependrà del consum del país que representen. Això ho farà molt més senzill d'entendre.